Feliu. Jove, m'hagués pogut acompanyar fins aquí, no? Una miqueta. No, és que no acompanyo mai jo. Jo sense ulleres, però vaja. T'acompanyo Què tal? amb el sentiment. Nens? Què tal? Bona nit. Molt bona nit. Benvinguda, Núria, al Sense Títol. Oh, jo en tenia ganes. Jo també, que vinguessi. Escolta'm, fa exactament 30 anys, el 1965, la Núria va començar a cantar. I jo vaig començar a viure l'any 1965. I avui estem aquí tots dos junts. Quina gràcia. Ens prova. Que prova? Ens prova molt. Sí. Estàs estupenda. I tu estàs fantàstic. Bé, tot no. Ni una, no, allò de ni una. No et penses, ja comença una miqueta... Escolta'm, tu havies tingut el teu propi programa de televisió, que es deia El Caliu de la Feliu? Es deia El Caliu de la Feliu. Sí o no? Oh, i tant, I què feies? També tenies una orquestra amb un cantant? Sí, hi havia tot el grup. El que passa que no hi havia cap cantant, en aquest cas ho feia jo, Oriol, escolta, mirava... Així anava aprenent. Està desaprofitat, l'Oriol, ja ho saps. Jo és que el tinc... Bé, tenim una cosa, hem parlat. Teniu una cosa? Sí. Ah, teniu una cosa, tots dos? Sí, bueno, en fi, no puc explicar més, després ja, Oriol? Ja. Doncs al Caliu de la Feliu venien artistes, hi havia gent maca, compartíem la música, els hi feia una entrevisteta curta, molt bé. Molt bé. I després tu has fet cinema, teatre, revista, ràdio... Què et falta per fer? Home, tant tampoc. Com que no? No, revista no. Revista no, bueno... No, és que si no vaig en compte amb tu, em sembla que em colaràs cosetes que no, Jo et volia dir, què et falta ja tu per fer? Per presentar? Últimes paraules, per exemple? No, un programa sense títol. Ah, que coneixes el Luqui? Luqui! Toca-la una mica! Toca-li alguna cosa. El Sam. Oi, el Sam. Molt bé, Luqui, molt bé. Tants llocs. Toca'm el Sam. Toca'm el Sam. Més Sam, encara? Jo vaig fent música de fons i vosaltres parleu, val? Sí, que tinc una frase preparada, fes favor. Tants llocs com hi havia i ens hem hagut de trobar aquí, Núria. Te l'encenc o no te l'encenc? Encem-me-la, Núria. Em sembla? Em sembla que no es pot fumar a la tele. Ara. Bueno, fora. Escolta'm, a part de la teva faceta artística, tens molts altres títols. Tu ets una de les dones de Catalunya que té més títols del món mundial. Això és veritat, no m'ho neguis. No m'ho pots negar. Si em negues m'enfado, No, jo, si tu ho dius. Bueno, és més, ja veuràs. Toni Clapés, bona nit. Hola, bona nit. Podries fer un ràpid repàs, una aproximació als títols, als apadrinaments que ha arribat a fer la Núria Feliu a tota la seva vida humana? Sí. Doncs fes-ho. Humana, sobretot. Humana? Andreu, perdona. Què? Per imprimir... Per imprimir què? A l'ordinador, la cosa. Has de posar control P. Control P. Què vols imprimir ara? Les dades aquestes que m'has demanat. És igual, fes-ho de la pantalla mateix. Oh, que ja surten, calla. Que raro. Hola, surt, tenia aquí, però... Que li surt. Sí, ara li surt. Abans de res, què fan els meus pares? Què fan? Estan bé, els teus pares, estan bé. Val, ja està. Vinga. Doncs mira, tinc padrina de la plec del Cargol del Segrià, bombera d'honor de Collbató, gegantera d'honor dels gegants del Pi, confreresa major de la cofreria del vi ranci, emperadriu de la Fira de l'Avellana, pubilla del Gremi de Saonadors del Prat, infermera d'honor de l'Hospital Verge de la Cinta, patrona del Centre Excursionista de Planoles, jutge honorària del Tribunal Constitucional, padrina del grup Boletaire del Berguedà, reina mare del Centre Fraternal de Vic, segueixo, Sí. Mare superiora de les Clarisses de Gràcia, capitana del grup de dones punyeteres de Begur, presidenta honorària dels Castellers de Tremp, i puc continuar, si vols, però com que anem malament de temps, no sé si... Continuo. Gràcies, Toni. Hi ha una llista que no s'acaba mai. Ha quedat curt. Però és curiós, però de tots aquests títols no en diu res l'Enciclopèdia Catalana. Perquè, senyors, la Núria Feliu surt a l'Enciclopèdia Catalana. A veure, sisplau, un guionista que em porti una enciclopèdia catalana, si sou tan amables, perquè en aquest país no sé res, Núria, no em negaràs, fins que no surts a l'enciclopèdia catalana. No existeixes. No existeixes? Ja veuràs. Això, escolta... Gràcies, tot tu. La feina que... Veus? Tu portant coses aquí i la Núria surt a l'enciclopèdia. Diu, ho tinc aquí, surt després de Josep Feliu i Codina i abans de Jordi Feliu i Nicolau. I surt Núria Feliu. Molt bé. Diu que ets cantant, que vas debutar dins el grup Els Quatre Gats, correcte, això?
Cantant. Això diu. Bé, sí, més o menys. Diu que Sí. estàs dotada d'una gran ductilitat i professionalitat. Lo de dotada, nen. Oh, que bonic, això! L'enciclopèdia diu que estàs dotada. Però bé, Núria, a part de nosaltres, hi ha moltíssima gent que vol rendir-te pleitesia. Mira, hem buscat per tot l'àmbit dels Pisos Catalans i la gent, quan en sabien que fèiem un programa, s'han tornat boja. Que rieu, ara? Jo és que... Sí, tenim un missatge molt sentit que arriba des de les Illes. Veiem-ho. Endavant. Estic molt contenta que m'hagueu convidat a aquest programa envers la Núria Feliu, que és una persona que admiro molt. Volia dir que no hem coincidit mai, de fet no ens coneixem personalment, però la considero una gran amiga meva. De fet, ella va obrir el camí en el que és el món de la cançó, tot i que ella feia un altre estil, molt més frívol i més cancanero, i jo sóc més compromesa i més mediterrània. També vull dir que ella, de fet, és d'una generació més gran que jo, potser de 2 generacions, fins i tot de 3. Aleshores, volia fer-li jo també aquest petit homenatge amb aquesta cançó que interpretaré per ella. A tu, Núria. Vaja, sembla que hi ha un problema. Ah, no, és el collaret. Diu així. De matinada han trucat, són el replà de l'escala. La Núria quan surt a obrir porta la bata posada. Són la gent del terrat que li fan un homenatge. Molt bé, molt bé. Marc Bonet. No m'ho puc creure. No s'ho pot creure. No m'ho puc creure, perquè això de les generacions doncs no es conserva tan bé, eh? No, a més, escolta'm, sent a nosaltres. No es... És gran, la Bonet també, Sí, és que ella va dient lo de les generacions i porta el pèl a la cara per tapar-se'l, però, escolta, aquí jo ja ho sé. No pesen els anys, I diu que sortia amb batet a obrir la porta. Sí, això. També tenim un testimoni carregat de sentiment, aquest t'agradarà molt, i de passió llevantina. Endavant, quan vulgueu. Hola, Núria, què tal? Com anem? Jo voldria afegir-me també en este homenatge que t'estan fent estos xiquets. Aleshores, voldria dir-te una cosa que t'he dit altres voltes. El teu gènere de cançó és com a diferent del meu perquè jo canto una cançó més compromesa i tu fas una cosa més frívola. Jo ho he comparat a voltes amb un cigarret. La teva cançó és com un cigarret que tu la fumes i mentre dura, doncs, fa goig de sentir. Però quan pic s'acaba, doncs un cop s'acaba, s'ha acabat la cançó i s'ha acabat i no queda res. Les meves queden potser més perquè crido més i es piquen dins més el cervell. Jo fa 30 anys que canto al vent, ja ho saps que em va fer un homenatge a mi també, diferent del teu, i potser per esta raó tinc els cabells tan embullats que pareix un niu d'angules. Voldria dedicar-te esta mateixa cançó que tants èxits m'ha donat. A tu, Núria, xiqueta, fill meu, nena, enxufa amb el ventilador. Ja veràs que fem una mica d'efectes especials. El vent, de cara al vent, la Núria al vent, lo Raimon també al vent, la cançó al vent i al vent del món. Sempre s'han constipat. I això de la cigarreta té tota la raó. Sí. El Cole Porter, els Gershwins, tota aquesta gent, vull dir res, m'entens? No tenen cap... Fem un Gershwin, apuntem un Gershwin. Com fan els Gershwins, Luqui? Ta-ta-ta-ta-ta-ta. És el 69. El número de la partitura. Ah, anava a dir, perquè veig que esteu molt ben entesos, eh? Sí. A veure, com fa el 69, Luqui? Les coses que tu fas les porto dintre meu, apa, de l'aire del teu pas. El teu somriure maliciós i lleu et sé l'estil de tot, com xiules dintre el bany, com diràs mot per mot. Allò que et sembla meu et sembla estrany. No t'ho pensis que cap altre pot robar-me el meu
cor. Són les coses que les dus d'allò més fort. Com vas fixar-te en mi, com m'has fet canviar, com saps fer-me sofrir, com és de càlida la teva mà, mai ningú podrà canviar, no ho podràs canviar, mai ningú podrà com jo. Oh, que bé que... Cançó cigarreta! Això! Cançó cigarreta! Home! Lucas! Doncs escolta'm... Cançó cigarreta! Amb cançons cigarretes com aquestes, jo no vull deixar de fumar, home! Sí, home, no, home, tampoc és me'l poso això. aquí, home, reivindicar. Tots els presentadors surten sense fumar, i que van quan s'acaba el programa a fumar. Com uns desesperats. Però com no es pot fumar per antena... Escolta, estem amb el teu homenatge, Núria, estem fent un tomb per la vida de Núria. Emocionadíssima. Molt bé, fem un Els de la Cancó. Sí. També he volgut saludar-te un mestre de la ràdio. Un home que tu coneixes molt bé, i tots també, i li devem molt. Endavant amb el testimoni, sisplau. A veure... Ei! Com esteu? Què feu? Un homenatge? Home, ja ha de ser aquest homenatge a la Núria Feliu. Ben trobats, ben buscats, ben giravoltats, tots plegats dins el món mundial de la cançó. Com estem? La Feliu. Feliu de feliç. Feliç de feligresa. De feligresa dels nostres cors que porten la remembrança d'una cançó que, malgrat en l'oblit, encara té el present melós de la qualitat. No sé què dic, però està bé, eh? Escolta'm, Núria, endavant amb Catalunya, endavant amb la cançó, endavant amb tot, volem l'Estatut, volem la llibertat i volem la recuperació d'uns valors que sempre han estat importants a la cançó. Jo, descobridor de tothom, Em vaig descobrir a mi mateix també en el meu mateix programa. Xim, xim, xiré, xim, xim, xiró, la tandariró, dariro, daró. Sí, va, adéu. El mestre es convida. És cert. Tots vam passar per l'estudi Toreschi, amb el Bon Dia Catalunya, amb el Salvador Escamilla. O sigui que això, Salvador... Té raó, no? Té raó. Sí, senyor. També li farem un tomb per la vida al Salvador. Jo trobo que sí. Molt bé. Tenim altres mostres d'afecte, després les veurem, si t'assembla, però escolta'm una cosa. Tu ets una dona molt famosa també per les teves ulleres. Una dona que des de sempre... No, ulleres de la cara. Anava a dir, escolta'm, el que m'ha costat... No. No, aquestes ulleres de sol que tu portes, dius, veus 1.000 persones, dius, la Núria Feliu està al mig. Perquè tu les portes. Jo vaig veure l'altre dia, surt el Camilo Sesto i em vaig quedar ben retratada, em vas confondre amb ell. Per les ulleres, no? Ara m'ha enganxat una mica. Bé, no passa res. Escolta'm, jo tinc unes ulleres i m'hauries de recomanar a veure si em van bé o no em van bé. Què et sembla? D'acord. Les tinc aquí. Perquè hi ha cares que, segons la fesomia, no... Sí. Per exemple, aquestes ulleres, què tal? Escolta, és quan jo era petita, m'entens? Ja les duia així rodones i, escolta, no t'afavoreixen. No t'afavoreixen massa. Aquesta... Aviam les dents, treu les dents. Així, ara estàs millor. Aquestes deixa-les aquí a part una mica. Tenen personalitat. Vale. Sí. Aquestes què tal? Aquestes? Ai, sembles el Tete Montoliu. On estàs, Núria? No. Núria, on estàs? Una mica el Tete aquí. Ara, Tete. No et veig els ullets i no pot ser això. No. Aquestes potser? Aquestes són molt clàssiques, sembles el meu avi. Sí, el que va anar a Cuba. Va anar a Cuba? Sí. A bord del català? Sí, tant, hi va tornar. Què dius ara? I tant. No, fora. Aquestes fora. Doncs què fa? Jo em sembla que ho tens molt malament, això, eh? Jo crec que... Aquestes potser et anirien bé. Escolta, són per estar per casa. Tampoc és res d'allò. Jo els dic les superstars. Aviam, tu tanca els ullets. Són així portables, discretes. Oi! Ai, sí! Sí! És l'Andreu! M'agrada! És ell! Sí, senyor! Andreu! Moltes gràcies. Doncs escolta'm. No caiguis, eh? Ara no sé on soc, aquí. Per això que dic que no caiguis, perquè són graduades. A veure. Molt bé. És que no veig res. A veure, tenim també... Molt graduades, Escolta, em poso les meves perquè no veig res. A veure, mentrestant, jo et vull dir una altra cosa, mira.
Per cert, porto uns clínex per si t'emociones. Sí, molt. Amb tot això de l'homenatge. Jo, hi ha hagut un moment que no podia suportar. Tu tens aquí els clínex. No podia aguantar. Més mostres d'afecte. Deixa'm que et mostri més mostres. Et mostro més mostres. Aquesta és la d'un mallorquí amb una veu potent i molta personalitat. Veiem-ho. Oh! Ei, salut, què tal? Com estem? Soc el Tomau. Estic composant les cançons del nou LP de country, naturalment. És per mi un plaer estimar la Núria Esther en aquest homenatge. Em llevaria el capell, però no puc, que fa 10 anys que està encasquetat i no de cap manera. Escolta'm una cosa. Jo no tinc cap disc teu perquè no sóc d'una altra generació i no m'arribaven, perquè abans aquí a Mallorca no arribava res. Però m'han dit, participa a l'homenatge que és de cançó. Dic, doncs jo m'apunto un bombardeig, saps què vull dir? El que passa és que prometo des d'aquí fer una cançó i dedicar-te-la amb el meu prou disc. Endavant amb tothom, amb el conjunt dels països catalans. Em fotia jo. Que avui estic espès, tu. Escolta, Vilafranca! I finalment... Els de Vilafranca. Els de Vilafranca. Ells, si no estan entremig de melons, no li surt la cosa. Per cert, tot el nostre carinyo cap a la gent de Mallorca, perquè, a més, ara diu que venen 10 anys de molta, encara més amistats. TV3 a Mallorca, us estimem moltíssim. Desconnexions i faran el que... Que encara acabarem tu i jo a Mallorca fent un programa. Què t'hi jugues? Què t'hi jugues? No m'hi jugo res, no. Escolta'm, tampoc ha volgut faltar a la cita un gran amic teu, un home que es fa tan amant de la bona música com de la bona taula. És ell, mira'l, sisplau. Me'l temo. La Núria, xupo-pa-pa-pa, i la Núria, xupo-pa-pa-pa, i la Núria, xupo-pa-pa-pa. Ai, quan em trobo la Núria, quin orgasme constitucional. Hola, què hi ha? Què tal? Ai, la Núria, què dir de la Núria? La Núria és com un bon plat d'escudella, que agrada, però no tipa. La Núria fa molts anys que ens coneixem. Jo recordo que va ser just un dia que estàvem esmorzant, jo estava menjant 4 cosetes, que era un entrepanet de llom i 8 croquetes de pollastre. No, de bacallà. No, de bacallà i de pollastre, n'hi havia 8 de cada. La qüestió és que les cançons de la Núria, sentir la Núria cantant les seves cançons, és com ho diria, entren com unes ganes de fer un rotet de satisfacció després de sentir-la amb ella. Sí, perquè és com després d'un bon àpat que t'agrada fer un rotet. Perdó. La Núria, xupo-pa-pa-pa, i la Núria, xupo-pa-pa-pa, i la Núria, xupo-pa-pa-pa. El Pere Molt bé, Tàpies, Tàpies. te'n recordes d'allò? De tot. Jo li dic, escolta, aprofita i vés amb un balneari, perquè a vegades allò que el vull pessigar d'una forma carinyosa i el dit em rebot, perquè està tan... Saps, té la carn tan de pedra picada. És de vida, Entens que... Dic, vés amb un balneari, que et faran unes freguetes i quedaràs així més esvelt, més d'allò, però no, i davant d'un bon plat de rovellons. Que ara toca rovellons, perquè toca rovellons, ara. Perquè tu ets la padrina del rovellonaires de... Sí, del Guardiola del Berguedà. Molt bé. Escolta'm, ara sí que ve un moment que ja pots anar agafant el clínex, perquè tots s'han unit per una sorpresa. Jo crec que és molt important. No porteu massa, No, però ja ho veuràs. Endavant, sisplau, amb la sorpresa. Mireu com ve la Núria pels carrers de Barcelona. Avui mateix ha fet escap, porta una permanent i està bufona. Ja ve rient, ja ve cantant, amb aquelles ulleres tan gegants. Mireu com va, mireu com ve, la Núria pels carrers. Mireu com va Vila Feliu, amb una brusa i una faldilla. Ve de la plaça de comprar i és per això que avui va tan senzilla. Però per la nit porta un vestit, així entalladet i molt cenyit. Està estupend, està molt bé, la Núria pel carrer. Mireu com va avui la Feliu, l'han fet padrina de 300 colles. Esta clefolla sempre riu perquè se li dispara alguna molla. Se
sempre fa goig, sempre està igual. Els anys amb ella no li fem cap mel. És la tieta de país, la Núria ens fa feliç. Oh, que bon, Bé, doncs... No m'ho podia imaginar, de la Cancó no m'ho podia imaginar. Senyor, doncs avui, quan fa 30 anys del teu debut, el programa sense títol et vol donar un nou títol, com si no en tinguessis prou. Un títol que serà total i definitiu. Jo demano, des d'aquí, que Catalunya, a partir d'ara, conegui a la Núria per aquests títols. Nosaltres n'havíem pensat uns de molt bonics, que ens semblen. Reina de Bastos de Catalunya. No? No t'agrada aquest? No. Oh, sí, hi ha dies que sí que m'agrada. Sí. Hi ha dies que els bastos anirien bé. Segona dama de Catalunya? No. Segona dama de Catalunya, no. Megapupilla de Catalunya? És que per trobar un títol... Ai, Andreu. Venus de Catalunya? Ai, Andreu, com ho compliques. Doncs mira, tu... No. Fem una cosa. Saps què? La proclamem, senyores i senyors, estarem d'acord, dona sense títol. A veure, guionista, sisplau, entreu-me una banda per col·locar... Sense titulesa, per entendre'ns, de Catalunya. Molt bé. Una música que imposa la Núria Feliu el títol de Sense títol de Catalunya. A veure... No, tu. Núria. A veure, ojo que... Ara! Què? Escolti, jo... Sí. Escolta, nen, és que jo... Què, no t'agrada això ara, tampoc? És que no m'agrado. No s'agrada. No, i això del... Mira, oi que m'ho puc treure? És que és com a lleig, això, també, eh? Escolta, Què després que m'ha costat tant dir-me Núria Feliu, que em diguin la Feliu, tu ara em planteges això de sense títol, entens? Què feien, baixos pantalons o què? No. No, em pensava que m'havia de baixar la faldilla jo, no? T'ho agraeixo molt, estic agraïdíssima, sí. Ho portaré allà a Sants, que m'ho Vale, posa-ho a Sants, tu, posa-ho a Sants, a veure si quadra, a veure si quadra. Allà històric. Sí, senyor. Però moltes gràcies pel detall, perquè heu suat molt, eh? Home, clar, perquè de tants títols dic, doncs almenys un d'original, també. Moltes gràcies, t'ho agraeixo. Escolta'm, jo vull que per acabar cantis una altra vegada i cantis una cançó i tal. Jo estic desconcertada perquè aquí aquest programa va de marcar diferències i totes aquestes coses i ara em vols fer cantar. Hasta per, no? Em deleixo per ballar amb tu. Marquem-ne una, per què no ballem? Ara vol ballar? Oi que podríem ballar un ball? O doncs per què hem de ballar? Escolta, perquè aquí l'Oriol és el que canta. Nen? Tu sí que em saps valorar, Núria. Que sí? És que aquí els companys... Escolta, ballem-ne una. O doncs que hem de ballar un tango? Un tango? No, home, no, un rock. Un rock, jo no sé ballar, jo. Sí, després de generacions, que parlen de generacions i generacions, doncs un rock. Un rock català? Ai. El rock de la Feliu. Ja està fet. Una gran dona que sempre riu, ja pot ser a l'hivern o bé l'estiu. Ella sempre ho balla a la Feliu i ara balla un rock and roll, és el rock de la Feliu. Ha cantat jazz, ha cantat soul, ha cantat boleros i també algun blues, però el que més li agrada a la Feliu és ballar un rock and roll amb aquest que ganiu. Això és el rock and roll, el rock de la Feliu. Gràcies. La gran Núria Feliu, que s'ho mereix tot lo del món, que és molt bona persona i molt treballadora. Núria, xata, per molts anys, pensa que d'aquí 30 anys tornarem a fer un altre programa, ja t'ho apuntes a l'agenda. Els de la Cancó no hi seran ja, Ja no, però tu aquí, moderna i estupenda. Moltes gràcies, Núria Feliu. A vosaltres. Fins sempre. Adéu, que vagi bé. Adéu. Gràcies.